Avui hem vingut al Parc de la Serreta per ensenyar el mal estat d'aquest parc, un parc que es va inaugurar tan sols fa 2 anys i que només és un exemple del que passa a molts altres llocs de la ciutat, no? Que és aquest manteniment pobre, aquesta poca planificació amb tot el que és l'espai públic. I en aquest sentit nosaltres el que posem de relleu és que amb una estimació de la liquidació del pressupost del 2016 que va generar un superàvit milionari de 16 milions d'euros, entenem que aquests diners el que haurien d'anar és justament a solucionar totes aquestes mancances i a millorar la ciutat, a transformar-la, però sobretot a mantenir un espai públic digne, no? Dintre d'aquest superàvit de 16 milions, concretament hi ha 4 milions de superàvit que són per personal que està previst a la RLT però que no està contractat. I aleshores el que ens trobem és amb un servei d'urbanisme infradotat de persones que no pot dur a terme tots els plans d'inversions, totes les millores que caldria en aquesta ciutat. Per tant, nosaltres demanaríem a aquest equip de govern que estigués menys pendent de picabaralles amb l'oposició i que estigués més pendent de resoldre tots aquests problemes que té la ciutat, que contractem professionals independents que puguin començar a resoldre totes les carpetes obertes que té aquesta ciutat. Tenim molts diners, és una ciutat potent econòmicament, que genera recursos i aquests recursos han d'anar destinats a millorar la ciutat.